La nostra pràctica habitualment comença a partir d'un fenomen prou quotidià, com podria ser la pròpia radiació solar, la radiació ultravioleta sobre la pell. La justificació que se li dona a l'alumnat per introduir-los a aquest material ve a ser que sempre que haguem de prendre decisions sobre la cura de la nostra salut haurien de ser decisions ben fonamentades, hauríem de tenir una sèrie de dades científiques al darrere. Als alumnes el que els diem és, bé, intentem que sigui una activitat prou atractiva per ells, i llavors a partir d'una conversa de xat entre unes alumnes on estan parlant de les seves vacances a l'estiu i de com s'exposen a la platja, diguem-ne, si utilitzen protecció, si utilitzen cremes solars o no, doncs volem que aquests alumnes se n'adonin de les afirmacions que estan fent aquestes alumnes i volem que vegin si tenen arguments per poder justificar aquelles afirmacions que estan fent les alumnes. Llavors, aquí es crea una discussió inicial a l'aula on les alumnes han d'explicar quin és el seu punt de vista, quins tipus de cremes solars coneixen, si són prou eficaces, si ells les utilitzen, quines són les seves pràctiques habituals. Aquest seria el punt de partida de l'activitat inicial per tal que els alumnes explicitin les seves idees prèvies sobre aquest tema que comencen. El que fem és que els alumnes hagin anat a buscar una mica d'informació i llavors nosaltres els proporcionem alguns blogs o algunes referències una mica ja triades, però ells haurien de fer-se una mica experts abans de l'experiment sobre tipus de crema solar, filtres físics o filtres químics, i què és això del factor d'impacte, i per tant, en definitiva, volem que abans de dissenyar el seu propi experiment per saber quin tipus de crema solar seria més efectiva per protegir-se la pell, volem que ells hagin ja fet una cerca prèvia. Com que l'experiment requereix d'unes infraestructures com pot ser el sensor de rajos ultravioleta i concretament d'ultravioleta de tipus B, també necessiten una màscara en la qual posaran diferents tipus de cremes solars i per tant també necessiten mostres de cremes solars amb diferent factor d'impacte, però a més, per fer la part experimental en quant a la recollida de dades necessitarien disposar d'unes condicions ambientals idònies. Sigui un dia assolellat, poc nuvolat, d'acord? I com que no tots els dies es podrien tenir aquestes condicions i aquesta infraestructura, el que també aporta aquest material són dades concretes perquè això no sigui un impediment per no fer la pràctica o sobretot la part més d'anàlisi de dades. És a dir, aquest material posa l'èmfasi en l'anàlisi de dades més que la recollida de les dades. Per tant, el que han de fer els alumnes és primer de tot imaginar-se com funciona un sensor d'aquests, pensar que la màscara simplement estarà formada per un paper amb un plàstic i a sobre cadascun d'aquests trossets de plàstic transparent el que posarem seran diferents cremes solars, cadascun amb un factor d'impacte diferent, i hi haurà un dels cercles que serà la mesura de control, en la qual no posarem cap crema solar. Llavors, amb el sensor d'ultravioleta l'enfocarem de cara al sol i amb la radiació que arribaria al sensor mirarem quanta radiació solar ultravioleta B arribaria sense la màscara en la mesura de control, és a dir, sense cap crema, i a partir d'aquí amb les 2 o 3 o 4 cremes solars que els alumnes mirin. I els alumnes el que haurien de fer seria el tractament numèric i analític d'aquestes dades. Llavors, la primera cosa que es miraran o que veuran en el material seran diferents tipus de gràfics que corresponen a diferents moments en els quals s'ha mesurat amb el sensor d'ultravioleta i, per tant, amb el fet d'haver posat el sensor ultravioleta a través de les diferents cremes solars. Per tant, els alumnes el que anirien veient amb aquestes dades proporcionades gràficament és com la transmissió de radiació ultravioleta de tipus B va reduint-se, és a dir, a mesura que anem avançant en factor d'impacte de la crema solar, veuríem com arriba menys radiació solar. I a partir d'aquestes dades els alumnes ja podrien arribar a conclusions respecte a quin filtre solar és el més adequat i respecte a quin tipus de filtre, si químic o físic, és més efectiu.